La manera més habitual de donar a conèixer els resultats de la investigació científica en qualsevol àmbit temàtic és a través de les publicacions científiques. D'això se'n diu comunicar la recerca. El web Comunicació de la Recerca, consultable en català, castellà i en anglès, és el resultat d'integrar i relacionar tot un seguit de recursos i d'informacions que poden ser del teu interès com a autor. Estructurat de manera seqüencial en dos grans blocs, crear una publicació i gestionar la producció científica, recorre les etapes per les que passa tot investigador. El primer bloc, crear una publicació, presenta els diferents estadis d'elaboració d'un document, des que es comença a redactar fins que es difon. L'apartat escriure et pot ser especialment útil a l'hora de conèixer els principals identificadors personals que agrupen diferents formes d'un mateix nom i eviten l'ambigüitat dels noms personals, oferint un codi permanent que ajuda els autors a tenir la seva producció científica ben agrupada. A l'apartat preparació del document, trobaràs consells en relació a l'estructura i l'estil d'escriptura adient per a ser acceptat per a la seva publicació en una revista. Tingues present també l'apartat elaboració de la tesi doctoral, on hi trobaràs recomanacions específiques per a la seva creació i eines i recursos per trobar-ne. Et poden ser d'utilitat les recomanacions i bones pràctiques a tenir en compte durant les diferents fases de vida d'un document científic que trobaràs a l'apartat Publicar. La publicació del teu treball en accés obert maximitzarà l'impacte de la teva recerca i contribuirà a la democratització del coneixement. Consulta la informació relativa als incentius econòmics que la universitat posa al teu abast per a publicar en accés obert. Pel que fa al segon bloc, gestionar la producció científica, pretén proporcionar-te una guia en relació a la gestió del currículum vitae normalitzat, la valoració dels autors i les seves publicacions i l'increment de la visibilitat de la producció científica, tenint en compte els actuals sistemes d'acreditació i avaluació de la recerca a Espanya. Esperem que aquest web et sigui d'utilitat. I recorda, contacta amb la teva biblioteca de referència si necessites més informació.